sabíem que la lluita estava en Ventura i bueno, l'objectiu era no quedar molt allunyats d'ell o inclús intentar superar-lo, no? Bueno, hi ha hagut una part del rally que ho hem aconseguit, però el tio ho ha fet molt bé, ho ha fet anar molt ràpid, ens ha guanyat, a l'últim tram hem tingut un petit incident que igualment no haguéssim guanyat a Marc i al Gerard, i bueno, felicitar el primer, felicitar en Cornet, felicitar el Ferran Aymeric i l'Isaac, i bueno, Ventura i el Zina. I bueno, hem fet tercers del volant, era el nostre objectiu, i ara preparar la Pineda, que és tornem a l'asfalt, se'ns dona bé, ho sabem, i a donar-ho tot. I bueno, ja teníem previsió de molta pluja, així ha sigut, però bueno, ens hem adaptat bastant bé. A les primeres passades, la primera passada del tram A i del tram B, doncs bueno, hem sortit tantejant. La segona passada ens ha anat malament, però com a la resta dels equips, perquè havia plogut molt més. I a la tercera passada doncs, hem millorat molt, la veritat que anàvem molt més còmodes, però hem tingut un petit ensurt que arreglarem de seguida, i ara per aquest motiu estem més motivats que mai de continuar amb el campionat i d'aquí 2 setmanes tornar a donar gas. Volem agrair als nostres patrocinadors el suport incondicional que tenen amb nosaltres, i sobretot jo volia agrair a la meva família, que estan sempre aquí. El meu pare avui no ha pogut estar, però està des de la distància, i als mecànics, que són incondicionales conmigo. Venga, que ya llegamos muy bien. Ya. 4:58, 59. ¿Qué tal? Bien, pero no sé qué ha pasado ahí. No sé. Hemos sido un poco los dos, yo creo. ¿Qué has picado?